Hola, soc Mireia i vaig a tocar Adieu de Burkmüller. Cap a on es dirigeix el burrito sabanero en la cançó? A. A Castelló. B. A la musical. C. A Betlem. D. Al mercat. On estem? Home, el burrito sabanero. C. A Betlem. A Betlem. A on? A Betlem. Vale, bien, bravo. Hola, soc Ovidi i vaig a tocar la 5a sonatina de Beethoven.
¿Qué le pasa más? Pues tiro. Hola, soc Laia i vaig a tocar Valentia en el mar. Aquest instrument de percussió que sona en la majoria de les cançons de Nadal. Opcions? Quines opcions n'hi ha? La bateria, el piano, els cascabels, els timpans. Els cascabels. Hola, me diuen Maria i vaig a tocar el quint estudi de Cacciatúria.
Venga, que canta. Pues canta. A ver, Me voy a ganar un tema de comprar. Para me chiririrá, si voleu venir a ver en el mar. Ay, ay, qué vergüenza, qué vergüenza. hola, me digo en Pep y vaig a tocar el Océano Profundo. Ara anem a cantar l'himne de la musical. Però nadie Ya se va a ver una banda sacra, sacra, y no se acabe. Estudieu, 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 si bon músic voleu ser. Estudieu, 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 i us podreu aprender. Vale, bien. Hola, me digo Ana Escalera y hoy vas a tocar la marcha de los santos.
Menos mal, menos mal. Hola, em dic Inés i vaig a tocar Procesión Real. Estos Nadals volem molta música, bons torrons, molts regals, alegria, salut i família. De tot? Sí, de tot. Més o menys. Però més. Vale. Hola, em diuen Albert Úbeda i vaig a tocar el trinero de Santa Creus. El 2020 es celebra el 250 aniversari del compositor Faustino Candel, Mozart, Alejandro Sanz o Beethoven. Beethoven. Ui. Esteu segurs? Sí, al 100%. Hola, soc Luisa i vaig a tocar en la cova del rei de la muntanya de Edvard Grieg.
Tots els alumnes de piano de l'escola de la Lira s'han portat molt bé este any? Sí. Uy, qué poca ilusión, eso mentira será. Hombre, regalado, pregúntalo. Tots els alumnes de la Lira de piano s'han portat molt bé aquest any? Sí. Ah, vale. Que si no ya sabeu que... Hola, soy Julia y vas a tocar castaño. Continua cantant amb les paraules que us faré. A 25 de desembre, fum, fum, fum. A 25 de desembre, fum, fum, fum. Jesús es rosy blanque, fill de la Verge Maria, canta en nuestra vida, fum, fum, fum. Bien. Hola, soc Andrea i vaig a tocar el cancar d'Offenbach. Muy bien. Pues ahora hemos acabado el audició de piano, però de bis, no sé si és veritat, de bis anem a cantar pues, un villancico, ¿vale? Andrea al piano y los alumnos de piano seran el cor. ¿Preparats? Andrea?